Bona nit a tot el món, a totes i a tots. És el ple ordinari de 8 de setembre i anem a procedir en el primer punt de l'ordre del dia, que és el d'aprovació de les actes de sessions anteriors. Teniu 4 conjunts d'actes i si teniu alguna cosa, si les teniu, alguna apreciació, alguna matisació. Hola. Partit Popular? No? Val, anem a procedir a la votació. Vots a favor del punt de mocions, perdó, d'actes, en contra, abstencions, Ciudadanos i Partit Popular abstencions, resta a favor. El punt segon és acceptació de la delegació per part de la Diputació Provincial de València per a contractar les obres incloses en el Pla Provincial d'Obres i Serveis, conegut per PEPOS 2017. Si vols llegir la proposta, Ignacio. Propuesta de acuerdo, aceptar la delegación de la competencia efectuada por la Diputación Provincial de València en l'Ajuntament de la Pobla Vallbona per a la contratació de les obres, condicionament de voreres i eliminació de barreres arquitectòniques en carrer Alfonso Plechà, Maria Roca, Maria Micaela, Senyera i altres, connexió carril bici vorera Guillermo Roc, barrio San José i millora d'accessos a la Lloma Llarga, incloses al Pla Provincial de Cooperació a les Obres i Servicis de Competència Municipal de 2017, PPOS 2017. Segon, notificar a la Diputació Provincial de València el present acord. Molt bé, moltes gràcies. Algun comentari a afegir a les obres? Paco, com se elabora en la comissió? Hola, buenas noches. Bueno, yo voy a intervenir esta noche en temas de urbanismo porque el concejal titular o delegado ha estado ausente unos días y no... Y esto pues, se ha tramitado o se ha gestionado sin la presencia de él. El tema del PEPOS es simplemente que aceptamos la delegación por parte de la Diputación para poder contratar nosotros y licitar las obras. Las obras en concreto son acondicionamiento de aceras y eliminación de barreras arquitectónicas en los itinerarios más concurridos de acceso a colegios, conexión del carril bici y mediante conexión de carril bici y acera en la calle Guillermo Roch, de unión de la calle Guillermo Roch con el barrio de San José. Esto simplemente es lo que es la zona de Monte Alto, Valencia y La Rascaña, hacer un acceso de carril bici de acera que conecte la zona residencial con el barrio de San Josep, porque la gente tiene que irse a cruzar o bien al Consum o al cuartel de la Guardia Civil. Y lo han demandado bastantes vecinos, ya que hemos hecho un parque allí que se pueda sacar provecho. Y, por último, la mejora de accesos a Lloma Llarga, no ni más ni menos que todas las salidas y entradas a la organización Lloma Llarga es la tierra, la zahorra llega hasta lo que es la... El asfalto de la carretera, lo que se va a hacer es el asfalto llevarlo hasta lo que es un poquito de entrada a la calle, así cuando haya lluvias fuertes, evitar los arrastres que llegan a la carretera y ponen en peligro pues, a la gente que transita por allí. Muy bien, Paco. Alberto, ¿alguna cuestión? Sí, simplemente me gustaría preguntarte... En el tema de las partidas, la más importante es de 125.562 euros y hace referencia a las barreras arquitectónicas. Has comentado que una de ellas se referencia a pues, sugerencia a los vecinos de la zona de consumo, ¿no? Es otra, ¿no? Sí. Bueno, simplemente mi pregunta es, en cuanto a las barreras arquitectónicas, ¿hay un estudio previo para haber concretado en estas obras de lo que es en el pueblo qué barreras arquitectónicas o cuál ha sido el criterio para decir, estas son las barreras arquitectónicas, estas son las zonas donde se va a aplicar y el porqué, claro. Sí, lo que se ha escogido son accesos que van nuestros niños a los colegios, se ha querido empezar por ahí. Se podía haber hecho muchas más. Sí, claro, ese criterio. Criterio técnico ha sido por ahí y nos ha parecido... Se ha hecho un estudio previo pues, de colegios, de ciertas zonas donde... Todo ese estudio lo tiene el ingeniero técnico. Vale. Partit Popular? Vale. Anem a procedir a la votació del punt. Vots a favor del punt? Tots per unanimitat. Gràcies. Tercer punt, aprovació dels projectes d'obra a incloure en el pla de camins i vials. Llegint la proposta per part del secretari. Gracias.
Vale, propuesta de acuerdo. Aprobar los proyectos de obras que se relacionan a continuación, redactado por el ingeniero técnico municipal de Obras Públicas. Primero, proyecto de obras de repavimentación de la calle 35 de la Rascaña, la avenida Mediterráneo y la calle Camí Bey de Vétera, cuyo importe asciende a 41.505,95 € IVA incluido. Segundo, proyecto de obras de repavimentación de diversas calles del casco urbano. Constitución de 1978, Calvo Sotelo, Joaquín Barberá, Libertad, calle Pare José Pelechá, Mestre Giner, Jesús Pitarc y Levante, cuyo importe asciende a 35.306,99 € IVA incluido. Muy bien, gracias. Paco. Sí, pues bueno, este punto simplemente es que nos exigen para poder darnos la subvención que por pleno se aprueben los proyectos y que también se haga constar de que no hay dotación presupuestaria para los mismos. Si no, Diputación no da la subvención. Y esto es lo que llevamos hoy, aprobación a pleno de los proyectos, que son tres calles, la calle 35 La Rascaña, la avenida Mediterráneo y el Camí Bey de Vétera. Concretamente el Camí Bey de Vétera ya lleva 3 meses que hay un agujero ahí que está señalizado con un biombo y tal, y hay que arreglarlo porque hay peligro. Y la Rascaña, la calle 35, solamente que pasarse por allí y verla, y la avenida Mediterráneo igual. Y luego, pues, criterio de reparto también el casco urbano, hay que acometer ciertas obras de calles porque también hay obras mal, hay calles en mal estado. Muy bien, gracias. Alberto, Forteza. Sí, no, nosotros vamos a votar a favor. Únicamente una precisión. La suma de los dos importes no coinciden con el del boletín, que hace referencia, el 85. Es poca diferencia, pero que la reviséis. ¿Vale? Son 76.780,05 la que tengo yo. Si sumas los dos importes, hay una diferencia que vas a presentar un presupuesto por encima del límite que te están poniendo, si no me equivoco. Le dirá al técnico que lo corrija. Está incorrecto. ¿Aún es exactamente la propuesta de acuerdo? ¿Es, Alberto? ¿Aún está el error? ¿La has visto? ¿Eh? Sí, vamos. Ah, lo que ve en el bolletí publicat. Val. Si sí, está claro. Que ho miri a veure. Perfecte. Molt bé, gràcies. Mari Carmen, alguna qüestió? Val. Anem a procedir a la votació. Vots a favor del punt? Molt bé, tots per unanimitat. Gràcies. Següent punt, el quart. Aprovació de la desadhesió a la xarxa de ciutats per la transparència i participació ciutadana de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Llegís la proposta. Propuesta de acuerdo. Primero, la desadhesió del Ayuntamiento de la Pobla de Vallbona a la Red de Ciudades por la Transparencia y Participación Ciudadana de la Federación Española de Municipios y Provincias, autorizando al señor alcalde para el ejercicio de cuantas acciones sean necesarias para llevar a efecto el presente acuerdo. Segundo, notificar el presente acuerdo a la Federación Española de Municipios y Provincias a los efectos oportunos y al Departamento de Informática. Muy bien, gracias. Javier, ¿algún aclarimiento? Sí, hola, buenas noches. Bueno, como comentamos ya en la comisión informativa, en fecha 3 de marzo del año pasado, 2015, se aprobó por unanimidad en el Pleno la adhesión de este ayuntamiento a la red de municipios por la transparencia y participación ciudadana. En ese mismo Pleno ya dejamos constancia de que la redacción de los estatutos previos no vinculaban económicamente la aportación que tenían que hacer los municipios en esa red, y bueno, en el mes de marzo tuvimos la primera reunión de esa red, donde ya se firmaban los estatutos definitivos y donde se fijaban las cantidades que cada municipio iba a tener que aportar a la red. Bueno, en ese momento lo que decidimos es que el hacer una aportación económica en materia de pertenecer a una red de municipios, pues considerábamos que podíamos utilizar ese dinero en seguir avanzando en las herramientas que estamos desarrollando. Entonces, los trámites es firmar por acuerdo plenario, igual que aquello fue por acuerdo plenario adherirnos, pues ahora mismo desadherirnos. Muy bien, gracias. Alberto, ¿alguna cuestión? Sí, nosotros vamos a votar en contra, Javier. Creemos que, independientemente, que el único criterio de 1.500 € económico, no creo que sea un único dato con el que podemos apoyarnos.
No tengo experiencia en cómo el tema de transparencia, cuál ha sido la relación en este tiempo, pero sí que pienso que una plataforma de este tipo, pues a nivel estatal, nos puede dar una visión y compararnos con otros compañeros de otros municipios. El importe, 1.500 euros sobre el total del proyecto, sobre el total presupuesto de este ayuntamiento, obviamente se puede utilizar para otras cosas más, posiblemente más importantes, pero dentro del proyecto creo que es un importe bastante pequeño como para justificar lo que es solamente por importe. La visión, no solamente desde este municipio, desde la provincia, desde la comunidad, de a nivel nacional o plataformas internacionales, como se habla aquí, de transparencia, creo que es muy importante. A veces mirarnos a ombligo pues nos hace que no veamos a nuestros lados, ¿no? Y compartir experiencias ahora mismo, que parece que es una novedad en la página web, o sea, hay un desarrollo en otras comunidades, en Madrid o en otros sitios, ese feedback es muy, muy importante, no solamente para esto, yo creo que para cualquier otro tema. Por eso, en nuestra opinión, es un error o no estamos a favor. Gracias, Javier. Sí, por favor. Sí, era uno de los criterios que teníamos sobre la mesa. Lo que también hay que tener en cuenta es qué nos aporta esa red. Y la verdad es que si es un tema de darnos publicidad o de mirarnos el ombligo, pues precisamente lo estás dando perteneciendo a esa red. Consideramos que el trabajo que estamos realizando a nivel local tiene la difusión y ahora mismo el trabajo en red funciona sin necesidad de estar constituidos dentro de esa red de municipios. Las redes sociales y las redes de colaboración con otros ayuntamientos están abiertas, pero sin necesidad de tener que hacer esa aportación económica, y consideramos que podemos derivarlo a desarrollar nuevas herramientas que ya estamos, vamos, este año hemos hecho un gran avance en lo que es el portal de gobierno abierto, tenemos en marcha otros desarrollos pendientes para el año que viene y hemos considerado que son 1.500 euros, pues, por ejemplo, por hacernos una similitud, la app móvil que tenemos en el ayuntamiento, que da servicio cerca de, creo que son 4.000 usuarios, 5.000 usuarios, estamos en el entorno de esa cifra. Quiero decir que con 1.500 euros pueden hacer cosas interesantes. Vale, está. Muy bien. María Carmen. Bueno, nosotros también estamos en contra, Javier. Y, sinceramente, me gustaría que te replantearas el llevar este punto adelante. Yo creo que no sabía lo que iba, cuál era la opinión de Ciudadanos, pero estoy totalmente de acuerdo. Creo que nos intentes decir que por 1.600 euros no conviene estar en esta red, que es un foro de debate, un foro en el que es tener amplitud de miras. Además, este acuerdo lo tomamos por unanimidad en la anterior legislatura. Por lo tanto, yo creo que, al final, en políticas de participación, de transparencia, como son estas, creo que normalmente vamos todos en el mismo camino, no podemos dedicarnos a desandar lo andado. Cuando todos los partidos políticos, y en este caso tú estabas representado, todos los que estáis en el Gobierno ahora, estabais representados y votamos a favor, 1.600, decirnos que es por el importe, me parece, la verdad, o tu equipo de Gobierno y tus compañeros te tratan de tonto a ti o nos tratan de tontos a los demás, porque simplemente, por ejemplo, en el Cebarroc nos hemos gastado para un día 25.300 euros, para un día, y fue la gente que fue. Por lo tanto, yo creo que para una herramienta que, como decía muy bien Alberto, es un foro en el que vamos a tener una ventana abierta a toda España, que creo que además aprobamos todos por unanimidad, porque no creo que antes lo considerarais bien y ahora lo considerarás mal. Si me dijeras 1.600.000 euros, te diría no. No vamos, pero 1.600 euros cuando nos estamos haciendo gastos, en este caso el Cebarroc de 25.000, y podría poner el ciclo de Vida Mayor 6.000 euros, etcétera, me parece sinceramente una burla que me digas que es ese argumento. Si es otro, me lo explicas, pero 1.600 euros, un foro que está dentro de la Federación Española, que es para mejorar en temas de participación y de transparencia, sinceramente no me lo creo y creo que es un error. Entonces sí que te pido que reconsideres el punto, que lo dejéis encima de la mesa y que obviamente se eche adelante con el acuerdo que así se tomó. Y si no, pues por supuesto el Partido Popular votará en contra. Yo sí que me gustaría que me dijerais qué creéis que aporta el pertenecer a esa red. ¿Por qué votaste a favor en su momento? Yo voté a favor y en ese mismo pleno hice mención de que el que hubiera un párrafo específico que dijera que el ayuntamiento asumiría económicamente sin dejar fijamente lo establecido
dejarlo abierto a una asamblea así un poco en abstracto, yo esa crítica la hice en ese plenario. Ahora, sí, porque en ese momento no nos comprometíamos a nada. Pero de verdad que por 1.600 euros crees que no puede aportar nada. Yo creo que un foro a nivel nacional, a nivel estatal. No, es, la razón es muy sencilla. Lo ha dicho en una frase muy clara también Alberto. No podemos mirarnos el ombligo. En temas de participación y en temas de transparencia creo que está todo por descubrir. Nosotros lo empezamos en la anterior legislatura, vosotros lo habéis seguido. Creo que es un camino que todos los gobiernos que pasen por este ayuntamiento seguirán, porque creo que es el camino que hay que seguir, pero no tiene ningún sentido, sinceramente, ni argumentar que por 1.600 euros lo dejamos, y yo creo sí que aporta muchísimo más, simplemente por el hecho de ir allí, de exponer qué se hace en otros municipios, de ver que ese es, de verdad, eso es lo que al final, en el acuerdo que aprobamos una serie de medidas. Tú has seguido con otras, nosotros siempre te hemos apoyado. Consideramos que, primero, que no tiene sentido que lo votáramos a favor, que es una cantidad en un presupuesto de 15.500.000 euros del Ayuntamiento de la Pobla de Arenal, es nada. Y que nos gastamos en otras cosas que no tienen tanta importancia muchísimo más dinero. Por lo tanto, creo que aporta, sí que creo que aporta, igual que creía que lo aportaba cuando lo llevamos a pleno, cosa que no entiendo que ahora vosotros queréis dejarlo de hacer. Aporta, sí. Empecemos y luego si creéis que no aporta, el que vaya allí y el que vea qué es lo que aporta, si cree que no, siempre podemos desde luego decir otra cosa en contrario, pero yo no lo creo. Yo creo que el escuchar experiencias que se hagan en cualquier otro lado de la nación o donde sea, enriquece a lo que se está haciendo en todos los municipios. Y por 1.600 euros, sinceramente, lo veo barato. Veo que es una cantidad muy pequeña para lo que nos puede aportar de positivo. No hubiera esperado que tú quisieras que llevaras a pleno que este punto lo retiráramos, sinceramente. Entonces, yo, el Partido Popular, te decimos lo mismo que he empezado en mi intervención. Yo lo dejaría encima de la mesa y lo reconsideraría. Pienso que es importante que estemos en ese foro y que no es nada caro el estar. Si no lo creéis así porque priorizáis otras cosas, pues tú mismo, ya, con los hechos, mucha participación y mucho tal, pero con los hechos hablamos. Al final, en temas de estos, que está todo por descubrir, no creo que mirándonos nosotros mismos vayamos a ser. Seguramente que lo haremos muy bien, pero si escuchamos y vemos otras cosas, lo haremos muchísimo mejor. Y he comentado que los canales de comunicación con otras administraciones están abiertos. En año y medio que llevamos que la red echó a andar, desde mayo de 2015, no ha habido más. O sea, se ha constituido en marzo, como he dicho. De marzo aquí no se ha hecho ningún tipo de comunicación, ningún tipo de acción. No vemos que nos vaya a aportar nada nuevo más allá de esos canales que tenemos abiertos con otras administraciones. De hecho, estamos utilizando el portal del Ministerio en materia de transparencia, estamos colaborando con Diputación en la Estrategia Go, estamos en foros donde esa visibilidad que el Ayuntamiento reclama la tenemos. Entonces, consideramos que a día de hoy, a lo mejor para el año que viene, pagar 1.500 euros para simplemente estar sentado en un sitio y que te cuenten, pues contarte participación en esos foros los tenemos sin estar dentro de esa red. Vale. Bé. Moltes vegades n'hi ha que replantejar-se les coses i nosaltres hem entès que no valia la pena perquè, de fet, estem en molts foros, en moltes federacions, mancomunitats, diputacions, tot tipus d'agrupacions que quan suposen una despesa econòmica, si clarament no veus el retorn, avui en dia estar obert al món i a la xarxa ja ho estem de per si. La xarxa ja s'ha oberta, internet ja s'aixina. Que ens compten experiències de transparència o de participació d'altres llocs, estem oberts contínuament a nivell de la Federació Valenciana de Municipis, de la comarca, la Mancomunitat. Bé, si hagueren concretat quines accions i quines aportacions ens donaven, però la veritat no han aportat absolutament res. Bé, el temps dirà, si és una xarxa que canvia el món, doncs potser sempre podem tornar-se a adherir en algun moment, però avui per avui n'hi ha moltes coses que se constitueixen i no saben ni per a què funcionen. I aquesta és una d'elles. No sabem per a què. Saps? Anem a... Bé.
En els foros que has dit, el foro de la Mancomunitat, per exemple, per citar un dels que has dit, no se parla de transparència. Pues parla de transparència, sí. Però no és un òrgan específic de transparència. No anem a entrar en un diàleg de besugos en el que uno diga blanc i l'altre diga negre. El Partit Popular pensa que és important estar en aquests foros perquè no ho sabem tot i no és suficient sols estar en internet. Necessitem veure com s'apliquen les polítiques de transparència i participació en altres llocs i jo crec que sí que pot aportar. De totes formes, si vosaltres creieu que no, pues, ahí está el que aneu a fer. D'acord, tenim una discrepància d'opinions perquè en un any i mig entenem que si tenien que haver ensenyat alguna cosa novedosa que aportara ja ho haguem vist, igual s'equivoquem, però hem pres aquesta decisió perquè no acabem de veure què aporta i en la Mancomunitat, en la Federació, en les xarxes socials que tenim, en les reunions que tenim cada un per tot el voltant, siguin comarcals o provincials, contínuament se parlen d'aquests temes en els grups que tenim de WhatsApps, de regidors i mil puestos. Se parla contínuament d'aquests temes, si és que està viu. Ara, la xarxa, igual que altres en les que ja estem i paguem, algunes que ja estem, i dius, això per a què val? Nosaltres s'ho hem replantejat i hem decidit això. Si se demostra l'any que ve l'altre, que és una meravella, i que estar allà suposa una garantia d'alguna cosa, o te van a contar alguna cosa que no sàpies, igual tornem a estar, però avui per avui no ho veig en clar. Anem a procedir a la votació. Vots a favor del punt. En contra. Molt bé. Partit Popular i Ciudadanos, en contra. Els demés a favor. Aprovació, punt 5è, aprovació de la modificació de l'article 1.2 de les ordenances municipals de policia de l'edificació. Deixem la proposta d'acord. Proposta d'acord. Primero, aprobar inicialmente la modificación número 1 del artículo, la modificación del artículo 1, apartado 2 de las ordenanzas municipales de la policía de edificación, cuyo texto vigente es el siguiente. Artículo 1, naturaleza y ámbito de aplicación. Punto 2. Las ordenanzas de la edificación son de aplicación plena en todo el término municipal, incluso en los ámbitos en los que el Plan General incorpora a sus determinaciones la ordenación pormenorizada contenida en el planeamiento parcial, especial o de reforma interior anterior, excepto cuando en dichos planes se regulen explícitamente los parámetros a los que las ordenanzas se refieren y no se hiciese advertencia en contrario en el mismo Plan General, y cuya modificación propuesta es el siguiente tenor literal. En letra negrita se ha puesto para que se pueda ver. Artículo 1, naturaleza y ámbito de aplicación, apartado 2. Las ordenanzas de la edificación son de aplicación plena en todo el término municipal, incluso en los ámbitos en los que el Plan General incorpora a su determinación y la ordenación pormenorizada contenida en el planeamiento anterior, parcial, especial o de reforma interior, aun cuando en dichos planes se regulen explícitamente los parámetros a los que las ordenanzas se refieren. Segundo, someter este acuerdo a información pública por plazo mínimo de 30 días mediante su publicación en el Boletín Oficial de la Provincia, en un diario de información general y en el tablón de anuncios del Ayuntamiento, a los efectos de presentación de reclamaciones y sugerencias. En el caso de que no se presentara ninguna reclamación o sugerencia, se entenderá definitivamente adoptado el acuerdo hasta entonces provisional, procediéndose a su publicación íntegra en el Boletín Oficial de la Provincia para su entrada en vigor, conforme a lo dispuesto en el artículo 72 de la Ley de Bases del Régimen Local. Vale, gracias. Paco, ¿algún aclarimiento? Bueno, vamos a ver, con la modificación de la norma de la Ordenanza Municipal de Policía y Edificación, lo que se pretende es que esté todo unificado en una norma. Voy a poner un ejemplo para ver si se puede entender mejor. Por ejemplo, si nos vamos a la Ordenanza Municipal de Policía de Edificación, en su artículo 28 dice que en las zonas en que el uso característico, dominante o compatible sea la vivienda unifamiliar, en cualquiera de sus modalidades, se permitirá adosar a las vallas o cierres de las parcelas, excepto a la fachada. Quiere decir que si uno pide hacer un paellero, según el artículo 28, puede adosar el mismo a la valla, sin consentimiento entre vecinos. Ahora nos vamos al artículo 1 de esa misma ordenanza y nos dice lo siguiente, que las ordenanzas serán de la ordenanza de edificación de la policía de edificación será de aplicación en todo el término municipal, excepto cuando en dichos planes, un plan parcial, un plan especial o tal de dicho sector, se regule otra cosa. Ejemplo gráfico, había una licencia solicitada para hacer un paellero en el sector, concretamente I9, más de Balbona. El plan parcial de ese sector dice lo siguiente, los retiros de edificación a la alineación exterior y los lindes entre parcelas serán en la edificación principal y auxiliar de 2 metros. Quiere decir que el plan parcial está delimitando que para hacer el paellero tienes que dejarlo a una distancia de la valla de 2 metros. La norma de edificación, el artículo 28, te está diciendo que lo puedes pegar a valla. ¿Qué se pretende con el cambio normativo? Pues
que, pese a lo que diga el plan parcial, tomar como referencia siempre la normativa de edificación de la policía de edificación, para evitar contradicciones, y que el técnico, cuando tenga que informar, vaya a una única norma y que no esté pendiente de varias normas, porque varias entran en contradicción o dicen cosas distintas. Muy bien, gracias, Paco. Alberto Forteza, ¿alguna cuestión? Don Mari Carmen, ¿alguna cuestión? Una pregunta, Paco. ¿El realizar este cambio provoca algún cambio en la forma de informar de los técnicos? ¿Va a cambiar en algo cómo afecta esto en la vida diaria de los vecinos cuando pidan este tipo de licencias? ¿Va a cambiar en algo o no cambia en nada? Sí, cambia. Por ejemplo, que este vecino que vino a pedir una licencia de paellero no se le dio porque la adosaba valla. Y el plan parcial dice que no puede adosar la valla. Ahora, con este cambio, este vecino podrá adosar a la valla. ¿Es la primera vez que se encuentra esa contradicción? Con nosotros sí. Si te refieres anteriormente, teníamos que ver anteriormente cómo se hacía. Yo no voy a tirar para atrás. Lo que tiro es hacia adelante, arreglar un problema. No se trata de si se tira detrás o adelante. Lo que quiero saber es, los vecinos, a partir de que se modifique esto, de pedir una licencia ayer a pedirla mañana, cuando entre en vigor, por supuesto, después de la publicación, ¿serán informes técnicos distintos? ¿Informaría diferente un técnico que pidió cuando un vecino pide la licencia el mes pasado y cuando lo pida el mes que viene? ¿Será distinta el informe del técnico? Claro, porque si la pide el mes pasado, esta norma no estaba aprobada. Esto, bueno, hay que decir que no es para todo el término municipal. A lo mejor un plan parcial no hace referencia a la edificación auxiliar y aplicas la norma de policía de la edificación. Pero si el plan parcial hace referencia a cómo tiene que ir la edificación auxiliar, el técnico tiene que ir a la edificación auxiliar porque la norma le está diciendo que debe de ir a ese plan parcial. ¿Y en el último año que vosotros estáis gobernando solo se ha producido ahora? Sí. Vale, gracias. ¿Alguna pregunta más? No. Lo que cambia és que si s'haguera produït una llicència d'estes, igual com s'ha produït ara el mes de juny o alguna cosa així, tenien que haver-ho denegat, el que han fet, jo no ho sé, tenien que haver-ho denegat perquè no es pot i ara, si s'aprova això, es pot. Això és el que canvia. Tenien que haver-ho denegat i ara sí que es pot. Si ho han denegat o no, se pot mirar, si teniu curiositat, se pot mirar. Se pot mirar. Se pot agarrar aquesta mateixa unitat d'actuació o altres en les que no estigui permès i mirar-ho i veure si n'hi ha una llicència a donar, dos, 22, ninguna, si l'han construït si sense llicència, si han informat positivament i no deurien haver-ho fet, si teniu ganes de que ho se mire, doncs se pot mirar, se pot anar agarrant les llicències, veniu, les mireu i mireu a veure el que han contestat. Val? Anem a procedir a la votació. Vaig a favor del punt. En contra. Abstenció. Partit Popular, abstenció. Ciudadanos i el resto, a favor. Val. Tenim les resolucions d'alcaldia de regidors delegats, les teniu tots. I ara passem al punt de moció. Suposa passat una moció que per urgència tenim que dur i anem a procedir primer a votar l'urgència per la inclusió. I el motiu de l'urgència no és altre que el termini s'acaba la setmana que ve per a poder aprovar aquesta revisió d'ofici d'una llicència d'obra. Si no, l'obra tindria que seguir avant i en aquest cas pues, se va fer aquesta revisió d'ofici per a que se revise i n'hi ha informes que diu que no se pot, que estava mal donada la llicència. Ara en el debat s'entrarà en la literalitat o en el fons de l'assumpte, si és que ho estimeu oportú. Vaig a favor de l'urgència. Val, tots. Si vols llegir la proposta, Ignacio, per favor. Bueno, voy a leer la proposta de acuerdo. La proposta de acuerdo, primero, iniciar expediente de revisión de oficio de la licencia urbanística de obra mayor, expediente 580/2009, concedida por la Junta de Gobierno Local en sesión celebrada el día 20 de abril de 2010 a doña Mercedes Tortajada Ruiz para la construcción de una vivienda unifamiliar agrupada con emplazamiento en la calle Estribor, número 25, parcela con referencia catastral, bueno, la que pone ahí, que es un poquito larga,
acordar la medida de suspensión cautelar de los efectos de la licencia hasta que se resuelva el expediente de revisión de oficio de la misma. Segundo, solicitar el dictamen preceptivo del Consejo Jurídico Consultivo de la Comunidad Valenciana, conforme a lo dispuesto en el artículo 8b de la Ley 10.1994, 19 de diciembre. Tercero, una vez emitido el dictamen y declarada en su caso la revisión de oficio, iniciar expediente de responsabilidad patrimonial conforme a lo determinado en el apartado 4 del artículo 102 de la Ley de Régimen Jurídico de Administraciones Públicas y del Procedimiento Administrativo Común. Y cuarto, notificar este acuerdo a los interesados. Molt bé, gràcies. Paco, alguna qüestió d'aclariment previ? En plan escuet, i després, en funció de les preguntes, pues, seguim aclarint coses. Bueno, vamos a ver, lo primero que tengo que decir es pedir disculpas por la premura y tal, pero esto es una cosa que nos asaltó ayer por parte de los jurídicos y hay que abordarla sí o sí, porque esto es una licencia que se concedió, ahora entraré un poco a detallarlo, y tiene unos derechos sobre terceros y hay que resolverlo cuanto antes. Bueno, el tema es el siguiente, el tema es que lo que vamos a iniciar hoy es un inicio del expediente de revisión de oficio. ¿Qué es una revisión de oficio? Es una herramienta que tienen las administraciones públicas para cualquier acto administrativo que se dicte, dejarlo nulo del pleno derecho. ¿Qué se pretende con esto? Dejar nulo del pleno derecho una licencia que se concedió a un vecino en el año 2010. Dicha licencia se concedió en el año 2010, exactamente. La Junta de Gobierno la aprobó en el 2010. Dicha licencia, entonces el vecino colindante de la persona que se dio la licencia interpuso un recurso administrativo ante el ayuntamiento no se lo concedió, entendía que había un informe de un técnico municipal favorable y no procedió a atender la estimación del vecino. Dicho vecino, como agotó la vía administrativa, utilizó la vía contencioso administrativa, aduciendo que la licencia era ilegal. El contencioso administrativo, en cierta manera, lo admitió, le daba la razón, entonces el ayuntamiento se vio con el problema de que en tribunales estaban dando la razón al vecino colindante. El ayuntamiento, en ese momento, su reacción fue pedir un informe al despacho de abogados Lorente Tallada y a la Universidad Politécnica de Valencia, a un arquitecto, a un miembro personal docente investigador de la Universidad Politécnica de Valencia. Dichos informes fueron claros, diciendo que la licencia estaba mal otorgada. A la vista de esos dos informes, la Junta de Gobierno decidió allanarse a la demanda que había interpuesto en el juzgado contencioso administrativo el vecino colindante. Cinco años después, se allanó y la persona que se había otorgado la licencia apeló a dicho allanamiento ante el Tribunal Superior de Justicia. El Tribunal Superior de Justicia este año ha fallado diciendo que se retrotraigan todas las actuaciones al momento que se presentó el recurso, o sea, antes de que el ayuntamiento se allanara. Entonces, ¿qué problema hay ahí? El problema es el siguiente, el problema es que una persona que tiene reconocido una licencia, esa licencia genera unos derechos, concretamente esa parcela, hay una casa que está la estructura construida y cada día que pasa el ayuntamiento tiene una responsabilidad patrimonial porque a una persona se le ha reconocido un derecho que el propio ayuntamiento dice que es contrario a ley. Solución. Pues nosotros entendemos que en lugar de dañarse más y tal, lo que procede a decir es que ese acto es nulo de pleno derecho y que iniciar un expediente de responsabilidad patrimonial porque, lógicamente, hay una persona afectada y habrá que indemnizarla. Porque se ha dado una licencia, ha hecho una estructura, esa estructura se tendrá que derruir y habrá que indemnizar ahí con todos los daños y perjuicios, pero no procede tener más tiempo esa licencia concedida, porque va en contra de los intereses del ayuntamiento. Antes de llegar a este punto, tengo que decir que del ayuntamiento hemos mantenido muchas reuniones con tres partes, aquí hay tres partes, ayuntamiento, la persona que se otorga la licencia y el demandante que está en contra de que se le otorgue la licencia. No hemos podido conseguir ningún acuerdo, desgraciadamente se ha intentado, lo que piden los demandantes, el ayuntamiento no estamos por la labor de aceptarlo, no nos parece razonable, nosotros estamos aquí para velar por los intereses del ayuntamiento, la otra persona está para velar por sus intereses, no llegamos a acuerdo y esta situación no se puede demorar más en el tiempo. Alberto, ¿alguna cuestión? Sí, Paco, me gustaría saber
¿en cuánto se valora la indemnización? No hemos llegado ahí. Cuando se inicie, cuando se inicie el expediente de responsabilidad patrimonial, se verá. Ellos van a pedir unas cosas, ahí habrá que intervenir, habrá que hacer, habrá que comunicar a la compañía aseguradora, porque los técnicos aquí en el ayuntamiento tienen su responsabilidad civil, habrá que comunicar a la compañía aseguradora lo que ha ocurrido, pues la compañía aseguradora tendrá que hacerse cargo de, en este caso, de, del informe mal dado, mal concedido. O sea, es pronto para decir cuánto se valora. Nosotros sí tenemos una referencia de lo que ellos pedían, que a nosotros no nos parecía razonable, y por ahí venían las discrepancias, fundamentalmente por ahí. Al final esto es un tema de económico. ¿Cuándo se producieron las reuniones que has comentado? Pues de negociación. Durante este año, no te sé decir exactamente las fechas, porque no he estado presente en todas, pero han habido alrededor de 4 o 5. Y al final cada vez las pretensiones o las distancias se alejaban, cuando en todo momento se ha pretendido siempre llegar a un acuerdo y evitar todo esto. En este año, se ha pretendido en este año. Lo que pasa es que ahora este señor, pues, lo que pretende, lo que ha presentado un escrito en el ayuntamiento, digo, el otorgante de la licencia, diciendo que si no se le contesta o no se adopta cualquier acuerdo, que la semana que viene él sigue construyendo en una licencia que lógicamente está mal dada, con lo cual el problema va a ser mayor. Vale. María Carmen. Bueno, nosotros no vamos a entrar en el fondo de la cuestión, pero sí que es la segunda vez, el segundo pleno, en el que se nos trae un punto al orden del día un minuto antes. Ni siquiera se llama por la mañana si es que es algo urgente, se explica a la oposición. Creo que fui bastante clara en el anterior pleno, que ya pasó lo mismo. Votamos lo que considerábamos y lo que se nos explicó aquí por parte de los técnicos y lo que el Partido Popular valoró, pero por supuesto esto no creemos que sea de recibo. Esto simplemente tú has dicho una frase que dice nos asaltó ayer por parte de los jurídicos. Paco, esto es ir al salto de la mata y trabajar al salto de la mata. Si hubierais estado trabajando como correspondía cuando se tenía que convocar la comisión informativa, os hubierais dado cuenta de este punto y lo hubierais puesto. Y si aún así hay un error, se os ha pasado por lo que sea, se puede llamar ayer a la oposición, contarnos cuál es el tema y no venir aquí un minuto antes y darnos 3 folios sobre el punto del orden del día. Por lo tanto, creo que toméis nota que esta no es la forma de trabajar, que ya es la segunda vez que traemos al Pleno un punto sin que la oposición se pueda leer, porque no hay tiempo de leerse estas hojas en un minuto, y por lo tanto la posición del Partido Popular en este momento no va a ser en contra, va a ser abstención. Os hemos dado ya dos veces la vez, la tercera será en contra y iremos donde tengamos que ir, porque consideramos que estos puntos, deprisa y corriendo, y sobre todo que son puntos importantes, hay que leérselos. Y si aún así vas al salto de la mata, pero mira, hay que hacerlo porque se termina un plazo, lo único que cuesta muy poco coger el teléfono, llamar a la oposición y contarnos qué es lo que pasa y explicarnos de qué va el punto. Y entonces, aquí, el sentido del voto será el que tenga que ser, pero por lo menos tendremos la información. Si estamos en aras, y hablábamos en el punto anterior, de la participación y de la transparencia empieza porque el Gobierno le dé a la oposición en tiempo y forma los temas sobre los que tiene que posicionarse. Por lo tanto, el voto del Partido Popular va a ser abstención. Vamos a ver, Maricar, me parece tremendo que con este comentario tuyo parece que los que seamos los malotes somos nosotros, ¿eh? Cuando esto es un lío heredado, pero un lío de narices, ¿eh? De narices. Vamos a ver, asalto de mata no, esto es un procedimiento vivo, que hay 3 partes afectadas. En cualquier momento te puede surgir. Tú me dices que esto es asalto de mata. Estamos aquí a asalto de mata por una sencilla razón. Si en el año 2011, en lugar de hacer un allanamiento, hubierais hecho una revisión de oficio, esto estaría cerrado. Ahora yo quiero que tú me expliques por qué en el año 2011 no hiciste un allanamiento en lugar de hacer una revisión de oficio. Yo tengo mi opinión. Cuando me contestes te la diré yo. Pues muy claro, Paco, y lo voy a ser muy rápida y muy clara. En 2011 se hizo, seguido, informado por los técnicos, lo que se creyó que era lo mejor. Igual que tú ahora estás haciendo lo que crees que es lo mejor. Y punto.
no hay ningún informe en contra, nosotros tomamos, es un tema, como tú dices, efectivamente complicado, es un lío heredado y cuando tú te vayas de aquí también dejarás líos heredados, seguro, porque por suerte o por desgracia, como tú bien dices, un ayuntamiento está vivo y hay problemas todos los días, unos son más sencillos y otros son más complicados y efectivamente este es un problema complicado. El Ayuntamiento de 2011 tomó las decisiones que creía que debía de tomar, asesorándose de los técnicos que eran competentes en esa materia. Ahora vosotros estáis gobernando, ese procedimiento ha avanzado en el tiempo y tomáis otra decisión, que yo no critico, entraría a hablar del punto si lo hubieras traído en tiempo y forma. Solo que me hubierais llamado ayer y me lo hubierais explicado, yo ahora trasladaría la opinión que tiene el Partido Popular sobre el fondo de la cuestión. Te digo que la próxima vez, si quieres el voto a favor del Partido Popular, que me llames, que no dejes. Si, primero, que te organices, que no vayas al Salto de la Mata, lo vuelvo a repetir, porque un minuto antes significa eso. Si me llamas el día de antes y me lo explicas, si a este punto en el que haya intervenido, en el que haya intervenido nosotros cuando éramos gobierno u otro, sea el que sea, nosotros lo trabajaremos. Pero así creo que no es correcto. Y te lo vuelvo a decir, aunque te sienta mal, eso es trabajar al Salto de la Mata. Y sobre la pregunta, creo que te la he dejado clara. En el 2011 se tomaron las decisiones que se creyeron que eran las correctas, como tú tomarás ahora las que sean correctas, las que creas que sean correctas. Y te puedes acertar o puedes equivocarte. Lo importante es que yo creo que tanto nosotros en el 2011 como tú ahora intentas hacer lo mejor para el ayuntamiento. Eso no me cabe ninguna duda. Pues el hecho de ir, como tú dices, a Salto de Mata, yo te voy a decir, estamos a Salto de Mata hoy porque, en mi opinión, no se hicieron las cosas que se dieron a hacer en el año 2011. Y tú dices que se hicieron porque así interesó. Ahora tienes que decir por qué interesó. Está falta decirlo. Te digo yo cuál es mi opinión. Mi opinión. Esto fue 12 de abril de 2011, cuando adoptó el acuerdo de la Junta de Gobierno. En mayo de 2011 había elecciones. Es muy duro llevar a un pleno un acto de revisión de oficio diciendo que hemos metido la pata. Esa es mi opinión. Es muy fácil llevarlo a Junta de Gobierno, hacer un allanamiento en Junta de Gobierno, ahí queda cerradito y ya está. Sí, por favor, respete el ton. Pues Paco, simplemente te voy a decir una cosa, te equivocas. En ningún caso fue por eso. Cada uno puede tener la opinión que tenga. Las decisiones que ha tomado el Partido Popular, y te vuelvo a repetir, como la que tú tomes ahora, entiendo, yo hablo por las nuestras, que son las que puedo hablar, se toman siempre con informes técnicos y considerando que era lo mejor para el ayuntamiento. Y punto. En ningún caso es por miedo a las elecciones. Tenlo claro. ¿Estás equivocado? No, súper equivocado. Lo hicimos con conocimiento de causa, pensando que era la mejor solución. Punto. De todas formas, también te digo una cosa, ten cuidado con las opiniones, porque al final, si uno lanza opiniones, de alguna manera puede terminar en el juzgado, si son opiniones que dañan la imagen de los de enfrente. Sí, sí, vamos, estás en tu perfecto derecho si te sientes calumniada o tal, de iniciar una querella que consideres. Totalmente, estamos en un estado de derecho, afortunadamente. Bueno, anem a procedir a la votació sense, no sense abans dir que així també està informat i que no teníem més remei que fer-ho per a que no se dilatara més el perjudici i hem cregut que ha sigut la millor solució per a l'Ajuntament de la Pobla, el menys gravós en el futur, això el temps ho dirà i així estan els informes que així no ho avalen i per això ho duguem el dia d'avui perquè la setmana que ve ja seria massa tard. Anem a procedir a la votació, vots a favor del punt. En contra, abstencions, Partit Popular abstenció, Ciudadanos i resto a favor. Alguna moció d'urgència? Precs i preguntes, Alberto? Dos precs i dos preguntes. Sí, la primera pregunta és en relació a la instància que nos ha remitit el senyor alcalde del 26 d'agost en relación a una empresa, al tema de los gases, en el que, bueno, en la instancia viene a mencionar un tema de falsedades que se están realizando, incluso dice literalmente que tomará acciones legales con cualquier persona, institución que se le sitúe como empresa contaminante. Mi pregunta va en relación, una vez vista la instancia, mi pregunta va en relación al acta. ¿Pero eso dius que voy a enviar yo? Sí, por correo, pone. Correo una còpia d'algo canviat a algun altre. Això ho he escrit jo literalment? No tengo el correo, te lo reenviaré. Sí, sí, me lo pone otra persona, no, directamente no me lo has enviado. No, però és escrit de qui és?
Eso es de una empresa de aquí de la Pobla. Ah, pues digues que un escrito de una empresa que te han enviado copia... Una instancia que nos la habéis remitido a petición del alcalde. Bueno, a petición del alcalde remitimos la instancia de tal empresa. De una empresa. Sí, ah, correcto. Creía que era meua. Perdona. No sé, no sé. No, me había dado la sensación que digues que era meua. No sé las empresas que tienen. No sé, pero saber si... Ni, de, ni, ni lo yo sé, ni, ni, ni lo sé, ni tampoco me interesa. En querelles y calumnias y todo eso, no, no sabía. No, no, pues si eran falsedad o... Si, había, ten, si me he explicado mal, pido disculpas. No sí, si me he explicado mal, no, pido disculpas. Seguramente, me, seguramente me he explicado Chimove, bastante, Xina, bastante mal. Mi pregunta... Demanareu, eh? Si heu demanat es copia en el plenari y te dijeren que te lo enviaríem. Tenías que haber dicho, tal y como yo pedí copia y así me habéis dado de la empresa... Muchas gracias por las lecciones. Muchas gracias por las lecciones, señor Vicente. Muchas gracias por las lecciones. De todo se aprende en esta vida. Mi pregunta es muy clara. En el pleno de julio, en el que, como bien indica, se pidió esto y no lo habéis mandado, os parece muy rápidamente, hace unos días, se indicaba que se asumiría el coste de un informe a uno de los vecinos con un coste aproximado de 2.500 y que era el compromiso que se había realizado en las reuniones. Mi pregunta es si se dispone de dicho informe y, lógicamente, si se ha hecho realizado el pago. A mí no me consta que els veïns hagin aportat així ningún informe. De fet, quan estigui... físicament, si la persona, si recorde mal, tornarem a preguntar-li-ho si ja ho tenia, me paregué que digui que no tardaria molt, però de moment jo no he vist res. Si no m'han donat còpia, no dic que no estigui en l'Ajuntament, però no me consta. No me consta. Suposa que me l'hagueren donat. Si l'informe fora bo i estiguera acceptat per les autoritats pertinents, que és el que se va quedar en els veïns, o sigui, si és un informe d'una empresa, si és un informe d'una empresa, de manera que l'administració pública competent, que és la conselleria, l'accepta com a bo, per tant, té les homologacions que toca. Sí, homologat. Sí, homologat on toca. Pot estar homologat en Estats Units o en Europa i no estar en Espanya o en la conselleria. Això passa a vegades. En julio comentates homologat. No l'hablaste nada d'Espanya, internacional o altres països. Homologat. Bueno, si vols que té un matís més encara. Sí, sí, sí. Si matízame que me viene muy bien. Si la conselleria... Això ho tens per escriure, el que acabes de dir. Perdona? Jo digui que si l'informe val, si l'informe val i qui té que fer-lo valdre és la conselleria. Vale, però està homologat, dijiste. Sí. Vale, vale, vale. Sí, doncs quan estigues ja parlarem, de moment jo no sé res. Vale, saps tu si està així? Te consta que l'han enviat? Jo no soy l'alcalde. No? No estoy l'alcalde. Ja, ja, ja. Però que ja t'he dit repetit tres vegades que no està, si no te val. No vale, sé, i jo t'he hecho... Vale, m'alegro que m'ho repita tres vegades, jo te lo pregunto una sola vez. Bé. Següent pregunta. Vale. Mi segunda pregunta es dónde está la ubicación de la oposición, en este caso de Ciudadanos, y yo creo que también del PP, donde podemos realizar nuestro trabajo a partir de ahora. Pues o cuándo podremos disponer de él. Pues cuando se acaben las obras, que falta apenas una semana seguramente, que pueden ser dos o no, yo eso no tengo la vareta mágica, cuando estiguen a acabar las obras se acabarán de hacer los traslados, las instalaciones de los ordenadores de las personas, se generarán dos espacios, que tindreu un despatx independent en ventilació exterior, no com fins ara, i tindreu clau del vostre despatx, igual que teníeu abans, en el vostre equip, les vostres taules, la vostra ubicació, que serà molt proper d'ací. No crec que tardi més d'un mes, però bé, tampoc ho sé exacte. Setmanes, potser en 10 dies ja està. No ho sé. No t'ho puc dir exacte, perquè si passa el dia 11, si passa el dia 11 vindràs... Jo no ho sé, jo no ho sé... Abans de Nadal. Abans de Nadal. Te val? Abans del 2017. Pues chico, jo, per no xafar més dits, ja ho saps. Serà un despatx xulo, això ja t'ho puc dir. No de mampares i de mala manera, sense ventilació ni res. Eh? Sí, home, sí. Mira, és ahí davant. Molt bé. Paula, alguna pregunta? Ah, perdó, perdó, sí, sí, per favor. Alberto, el PREC. Sí, simplemente rogaría que, dada dificultad de algunos concejales en el tema de horario laboral, que, por favor, que cuando se manda un correo solicitando un decreto en concreto, una información, una ampliación, como se venía haciendo, no sé si dentro de la normativa o fuera de la normativa, que se me remitiera. ¿Vale? A veure, m'ho expliques millor. Respecte a un decret, una ampliació? Sí, perdó, cuando mandáis la lista de decretos, que son, como sabéis,
14, 15 folios, en este caso sí. Son 15, y revisamos, necesitamos la ampliación de uno en concreto. Por comodidad, y agradecemos la flexibilidad, me mandáis vía correo electrónico la ampliación de ese decreto. Sí. Claro, eso a mí me ayuda mucho, porque entre que llega hace 4 días antes del pleno y me lo mandáis, pues puedo un poco ver el detalle. Vale. Incluso está detectado errores de números en la fiscalización, con lo cual nos viene bien a todos. Parece ser que recibimos una llamada de que no podía ser, no sé por qué razón, y ayer creo que por la noche solicité una ampliación y salvo error u omisión no lo he recibido. Ruego que el proceso que estábamos utilizando siga utilizándose. Però és perquè no, per acabar d'aclarir-ho, és perquè l'últim dia no t'ha funcionat ahir o alguna cosa? No, se nos ha llamado. Se hablaron con Paula, conmigo sí. No, porque estaba por la mañana y no podía atenderlo, porque no se podía realizar, no sé por qué razón, por ordenanzas. Yo entiendo que es un tema de comodidad, que el siglo XXI con un correo nos podemos entender perfectamente, y yo he vuelto a insistir en la petición de ampliación de información de un decreto, creo que haya por... la verdad que fue... ayer por la tarde. Això no sé si vindrà, de que una cosa és el decret i una altra cosa és l'expedient. Bona nit, Alberto. T'anava a contestar això, que si és un decret no necessites fer una sol·licitud formal, diguem. Igual que pots vindre en qualsevol moment a l'Ajuntament presencialment a consultar-lo, se't pot enviar còpia per correu electrònic. Però si és una part de l'expedient o l'expedient, sí que s'ha de sol·licitar per registre d'entrada, siga per la plataforma digital, el nom del qual no recorde, o per registre d'entrada de mostrador, però sí que s'ha de fer, diguem, de manera oficial. Si és sol és el decret, se t'havia d'haver enviat per correu electrònic sense problema. Si no sé què haurà passat, si vols després ens dius el decret, ja ho has dit, no? Com ho has arribat a comentar o no? Si no, si vols després m'ho dius, sí, i disculpa, i demà, si és el decret, demà sense falta. Pues això... Sí, són dos decrets que tenen que haver donat. Sí. Una altra cosa és que siguin documents que obren l'expedient i això ja no ho poden entregar així automàticament. És el criteri de secretaria. Nosaltres seguim el que ells diuen. Ho ha sigut una confusió. Val, Paula, pregunta i prec. Sí, buenas noches. Mira, nos gustaría saber, la pregunta es sobre Telepobla. Nos gustaría saber, dada que la partida presupuestaria de Telepobla es tan elevada, si el equipo de gobierno no se plantea compartir Telepobla con otros municipios, que les llegue la señal, por ejemplo, Benaguacil, que les llega. Así se comparte contenidos y se comparte el gasto presupuestario. ¿Vos contestar tú, José Miguel? Buenas noches. Simplemente comentarte que, de hecho, el objetivo final para la emisión de la televisión era la creación de un consorcio en el que en este momento está todo paralizado porque hubo un pueblo que se echó atrás y si no entran no es quiero compartir y ya está, sino que hay un mecanismo legal, entonces si no se adhieren, evidentemente no es tan fácil de decir cómo le llega, vamos a hacerlo. No es una cosa particular, ¿vale? Tiene un procedimiento y es el que hay que seguir. Tienen que querer también el resto de pueblos asociarse. ¿Vale? Conforme a este eso te vamos informando. Sí, es una idea que siempre me está pegando y voltes y topeta en otras cuestiones legales, muchos impedimentos legales. Pero sí, tiene que seguir pegando pasos e intentando ver si en algún momento se puede. Sería lo ideal. Sí, la verdad es que sí. Porque de hecho ho reben en algunos pobles y disparéis muy bien y sería también una manera no solo de compartir gastos sino de crear comarca y un poco más de contingut y estaría muy bien. Sí. Chóqueme en eso. Vale, nada más. Y solamente quería hacer el ruego que me toca sobre mobiliario de los parques. Nos gustaría que el mobiliario que se rompa, pues que lo reparen con más agilidad. Nos han comentado que hay un banco que se lo llevaron del Parque Benjamín Cibera, se lo llevaron después de Pascua y todavía no lo han repuesto. No sabemos si es que, de todas maneras, también nos gustaría, rogamos que se ponga algún banco más porque creemos que hace falta, pero aparte de los que se rompen, pues que se repongan. Creemos que si después de Pascua se llevaron un banco y no lo han repuesto. Vale.
Bueno, si vols, si saps algo, dius. No, no tengo conocimiento de esa retirada de bancos. Es más, bancos en la... Ahí tenemos de repuesto cuando vuelva esta semana. De piedras, que igual de esos seguramente no tendrán, pero bueno, se puede poner otro modelo. Y de todas formas, sí que estamos ahora precisamente va a llegar una partida nueva con mobiliario de parques, y este verano unos becarios han estado haciendo un seguimiento precisamente de todo el mobiliario en los parques, y tenemos un listado completo del estado, cómo se encuentran, y actuaremos a partir de ahora en cuanto llegue el mobiliario nuevo. Gracias. Rosana, una pregunta y un break. Jo sols tinc una qüestió. El 12 de juliol una veïna del nostre municipi fica una instància a l'Ajuntament en referència al tema de l'escolarització de la seva filla, perquè resulta que havien sigut llistats d'admesos en el centre i s'havia trobat la sorpresa de que la seva filla no estava admesa en ningun centre. Havia ficat dues opcions, havia ficat en primera opció un col·legi concertat i de segona opció havia ficat el IES. Clar, la xica al final pues, se preocupa perquè al final és l'educació del seu fill i fica la instància sol·licitant a l'Ajuntament que quan tant és possible que li doni una solució. Passen els mesos, passa agost, la xica ve, me dia a la xica que el tracte de l'Ajuntament precisament bo no era, que li diuen que cridava a la conselleria o que parlara amb l'inspector d'educació, però que solució des de l'Ajuntament no se li donava ninguna. A plega setembre la xiqueta continuava sense estar escolaritzada. Entonces la chica torna a vindre i li diuen que bueno, que n'hi ha un consell dos dies antes de que es comence el curs escolar i que a veure si li poden donar solució, però que no ho tenia ella clar del tot. La tècnic li digué a la chica esta que no tenia clar del tot i que no sabia exactament quina era la solució que se li anava a donar. Me diu la chica el dimarts, me envia un missatge, me diu no, és que en cas continue sense tindre col·legi per al meu fill. I al final del matí me diu, m'han designat l'institut. Perfecte. Però crida l'institut al dia següent, un dia antes de que comença el curs escolar, i l'institut tampoc sabia res d'estos xiquets, i li diuen que n'hi havien 6 xiquets més afectats per aquest problema. Cosa que vol dir que des de part de l'Ajuntament no ha hagut una bona gestió en matèria de l'escolarització dels xiquets. Jo crec que és un tema prou preocupant, perquè crec que a totes les famílies, per lo menos, ens haurà de tindre una previsió, ens haurà de saber a quin col·legi van anar, quin és el material que tinc que comprar pels xiquets i tot el que han de fer en respecte al nou col·legi. Sabem que és un canvi de cicle, és un canvi complicat, llavors també el xiquet ha d'anar adaptant-se, intentar fer amistat en el col·legi i en el seu entorn i pues, en el mateix poble, pues, ai, jo vaig a l'institut. Llavors demanem des del Partit Popular que se tinga molta consciència en aquest tema. És un tema molt important i no el podem deixar al salto de la mata. Sabem que la Conselleria d'Educació és un desastre, però per lo menos els xiquets del nostre municipi haurien de prestar-los certa atenció i si n'hi ha un problema, anticipar i ser nosaltres els que cridem directament a la Conselleria perquè els solucionin el problema. El que no pot ser és que a un dia de començar el col·legi i el curs escolar n'hi hagin encara xiquets sin que estiguin matriculats en col·legis. Quan les opcions, una de les opcions era l'únic institut públic que n'hi ha en el municipi. Regina. Sí, bona nit. Efectivament és una... És un problema greu que ha passat i que no devia d'haver passat. Respecte a la gestió i la responsabilitat, te recorde que la competència és de la Conselleria d'Educació. L'Ajuntament no té competències com a tal en educació. Però m'agradaria explicar el que jo sé i el que ha passat respecte a l'Ajuntament, no? L'actuació nostra. Efectivament, se produeix la comissió d'escolarització. La inspectora de secundària diu que no cal fer comissió d'escolarització de secundària. N'hi ha dos inspectors, un en primària i un en secundària. La inspectora de secundària diu que no cal perquè, com bé has dit, si no n'hi ha plaça en els dos centres concertats que tenen secundària, doncs directament s'entén adscrit el xiquet de qualsevol centre en l'institut, perquè no n'hi ha altre. Si n'hi haguen dos, doncs ja sí que tindria que haver una designació. Per haver-ne un, doncs va directament a la vereda. No se produeix aquesta comissió i des de Conselleria, des d'Ítaca, se dona centre a l'alumnat segons les peticions.
Efectivament, n'hi ha un error en aquesta designació i que tu has dit 6 o 7 xiquets en l'aire. Anem a dir que no li dona resposta a aquesta petició, que efectivament en tots els casos se dona el mateix cas, que és que demanen un concertat, no n'hi ha plaça, perquè normalment els concertats pues, ja pugen els alumnes de primària i ocupen quasi totes les places, i tampoc li dona dies. Efectivament, hi ha un error segurament de programació del programa. Quan arriba la primera persona que ve a contar a l'Ajuntament el que li passa, des de la tècnica que has nomenat, li diguem que en qualsevol cas el procés ordinari de matriculacions que es produeix en juny s'ha tancat ja, però que en qualsevol cas en setembre se li donarà resposta segur i que serà el IE segurament perquè no n'hi ha tre, perquè com he explicat és el lloc natural on els alumnes van a parar. Se van acumulant els casos, anem fent coneixedors, ve un segon o un tercer i entonces decidim ficar-se en contacte en inspecció, hi ha uns correus electrònics que vos puc passar, vull dir que se pot demostrar, se li envia una comunicació diguent-li que el que està passant i que si creu convenient donar resposta o ja convocar una comissió extraordinària ja en juliol. La contestació s'envia als dos inspectors, per si acaso, perquè com estan en temps de vacances, pues per si no està un o està l'altre. Uno contesta efectivament que està de vacances i l'altre contesta que el procés ordinari ja s'ha produït i que no n'hi ha res més que dir. Ho dic en paraules... Sí, és un poc surrealista, efectivament. Bé, s'explica a les famílies que no se preocupen, que en setembre té que haver resposta, i el dimarts, com bé has dit, i si tu m'expliques que aquesta persona està esperant, i el dimarts es produeix la comissió d'escolarització de primària, infantil i primària. Quan ja s'acaba infantil i primària, que ve l'altre inspector, pues, expressem la nostra indignació, i pues, ho poden confirmar tots els directors del centre de primària que estaven presents, expressem la nostra indignació per el que s'ha produït, li ensenyem el correu de resposta, ell diu que això no tenia que haver ocorrit en qualsevol cas, que ja estava de vacances, que ho sentia molt, i directament crida a l'institut, parla amb el director, li diu que té que assumir a tots els alumnes, i això si això s'ha que has comentat, i directament que escolaritzi. I desgraciadament s'ha tingut que produir l'arribada a setembre i encara que hem insistit que hi hagi el telèfon o el correu electrònic no tinguin resposta. Considerem que aquesta persona, aquesta inspectora, pues, ha respost mal a les expectatives dels alumnes del nostre poble. Efectivament estem d'acord en que aquesta actuació la té inspector de Polipare que ve. I al final, efectivament, el que ho ha patit són les famílies, no? Perquè estaven molt preocupades d'on anava a anar i bueno, els xiquets també es fan l'ànim d'anar a un lloc, de preparen el material. Bueno, sí, és un poc de dany psicològic s'ha produït, efectivament, però que ja té expressa que hem fet manifesta la nostra indignació, és la paraula, de que s'ha produït això. A mi no estaria de més, a lo millor, fer un escrit a la conselleria ficant una queixa formal per part de l'Ajuntament, perquè és que el que no pot ser és això, o sigui, que deixem 7 xiquets o 8, perquè 7 són els que jo m'he enterat, suposo que n'hi haurà algun més, a lo millor, però que no pot ser que te contesten de no n'hi ha una comissió d'escolarització, però imagina't que no hagueren estat pendent o que directament els pares no hagueren fet la instància i s'haveren informat i haveren seguit. Què passa? Estos 6 xiquets se queden sense col·legi? És que vull dir que han que tindre previsió en aquestes coses i plantar-se si fa falta en la conselleria. Plantar-se en la conselleria i dir, si no se n'anem fins que aquests 7 xiquets no tinguin plaça en algun institut o en algun lloc. El que no pot ser és que plegués ja antes d'això. Avui a primer dia de classe ja estan en classe. La queixa se farà i... No, però perquè consti que es faci una queixa. Però avui a primer dia de classe els xiquets ja estan en classe i la queixa se farà perquè l'atenció no ha sigut adequada. Perfecte. Ja està. El prec? No, ja està. Molt bé. José María. Sí, hola. Bona nit. La meva pregunta va relacionada en el plec de la basura.
Fa uns mesos vam estar reunits per fer el plec de la basura. Sí. Vam estar treballant i debatint-lo. S'entén que se pot prorrogar el contracte 2 o 3 mesos si mentre se finalitza i mentre se concreta i mentre s'acaba. Però a fecha d'avui volíem saber per què no s'ha finalitzat o com està el tema del plec de la basura. Ho comentes tu? Hola, hicimos las reuniones, todos los partidos políticos aportaron cosas, todas esas aportaciones se han intentado plasmar en el pliego. Hemos tropezado también con la época estival, en agosto mucha gente no ha trabajado, estamos pendientes y seguramente os convocaremos para una próxima reunión porque estamos en negociaciones para hacer alguna modificación más sustancial que consultaremos con vosotros y por eso no lo hemos sacado porque pretendemos hacer alguna modificación más que en las reuniones que siguientes que tengamos os la comunicaremos. Prec. Vale, Maria Dolores. Hola, bona nit. Bona nit. Sabem que la Conselleria d'Educació ha fet recortes en l'assignatura de religió. I volíem saber si afecta els col·legis municipals de la Pobla. Bé, col·legis municipals no en tenim cap, més enllà de l'escoleta infantil. Municipal públic, perdó. Sí, els locals, és que... Si deixeu de tocar els botoners, aclarirem. Els col·legis de la Pobla pues, se veuran afectats en la medida que se veuran afectats els de la Comunitat Valenciana, com dic que la Conselleria d'Educació. No tinc ni ningú malestar, no ha hagut ninguna queixa, no tinc coneixement de ningun assumpte al respecte de lo que estàs comentant. Però ens afecta en la Pobla així? Voldria saber a què ens afecta, perquè en plan en la comunitat, però en la Pobla exactament què és el que ens va afectar. Un moment. A veure, l'únic que s'ha fet és agrupar, com és una optativa, com és una assignatura optativa, exactament igual que es fan la resta d'optatives, agrupar els alumnes. Aleshores, si en el A n'hi ha 7 alumnes que donen religió i en el B n'hi ha 5, doncs els 12 faran junts la classe de religió. Per tant, no va tindre ninguna repercussió com en la resta de puestos. Simplement és una qüestió de rentabilitzar els recursos públics i de produir un estalvi important en matèria salarial. Però van a continuar tenint tots ser religió a aquells que ho demanen. Frec. Val. Mari Carmen. Hola, bona nit. Bona nit. A veure, volia preguntar-li a Regina, esta nit te toca tu. L'estrella. L'estrella. El punt de l'estiu. Bueno, quina situació se troben els pares de l'escoleta amb el bono escolar? Quina situació, si tenen que pagar ells el que no va pagar la conselleria o assumiu vosaltres? Com està la situació? Bé, la situació està en tramitació, el bo s'ha tramitat a la conselleria, estem a l'espera per el que sé, o com a molt la setmana que ve estarà resolt. La consulta que vaig fer em digueren que com n'hi ha una progressió econòmica i respecte a això se pagarà, no serà un continu com va ser a 3 anys passats, no? Que n'hi ha una subvenció per a tots igual, sinó que ara serà segons la renda de la família. Per això Educació havia consultat Hisenda quina és la renda familiar i segons això es comunicaran quan paga cada xiquet. Desconeixem totalment, perquè és el primer any, quines seran les quantitats que ha de pagar la família al final, fent el descompte. En este primer, estic precisament ahir comentant els funcionaris d'esperar a que, perquè habitualment els mensualitats s'abonen a primers de mes, però que este mes esperarem a veure a que vinga la subvenció quina és, per a no carregar tota la mensualitat, perquè a dia d'avui
desconeguent allò, hauríem de carregar tot el sencer que marca l'ordenança fiscal, que és molt, moltíssim. Val? Entonces, a l'espera de saber quan paguen, pues, aplicarem i podrem fer la resta. No t'ho puc dir ara exactament perquè encara no ho sabem. Val? Però que ens han dit que no falta, igual en una setmana ho sabrem. I ens immediatament comunicarem confidencialment a cada família quina és la quantitat que li s'assigna, perquè clar, les dades d'aquestes totes són confidencial, és més, nosaltres no sabem ni quina renta tenen, això se tramita tot des d'allà, des de la direcció delegació territorial. El PREC. Nada, PREC, pues que quan t'aplegui mos passes la informació i així no t'ho mira. Molt bé, gràcies. Sector. Hola, bona nit. Bueno, jo la meva pregunta va referent a una zanja que se va fer en juny, en el mes de juny, al carrer València, fins al carrer Sant Sebastià i l'Arxila, una zanja que pega a les viviendes i està des de juny, se va obrir la zanja i està paralitzada. Sí. Volguera saber com està aquest expedient, si ho sabeu ara. Sí, bueno, algo sabem. És el de les vivendes entre el carrer Sant Sebastià, carrer La Parra, carrer València, que volien fer una demolició, no tenien llicència, obrigueren una zanja, se les paralitzà, però bueno, més detalls, Juan. Avui s'ha intentat ficar la senyalització com toca, perquè s'havia caigut cap a dins, se suposa que tindrà els seus efectes sancionadors i està tot en marxa. Però bueno, si Juan té alguna cosa més. Sí, sí. La zanja se hizo sin el permiso, o sea, se hizo sin permiso municipal, sin licencia de obras, las señalizaciones de prohibido aparcar las pusieron las mismas personas de la obra sin ningún tipo de permiso municipal ni licencia de obras y por lo tanto el ayuntamiento paralizó esas obras y se le requirió para que lo volviera a tener en las condiciones en las que estaba. Es decir, a partir de ahora todo el procedimiento administrativo se puso en marcha y el procedimiento sancionador también. Ahora cuando vuelva esta semana volveré a mirar cómo estaba, yo creía que tendría que estar solucionado ya. Y sobre todo la señalización, y sé que los técnicos estuvieron en su momento mirándolo y viendo la posible peligro que podía tener y las consecuencias que podía tener para los viandantes. Vale, más que nada, pues está claro que las obras hay que hacerlas y molestan a los vecinos y causan problemas y demás. No, no, las obras no se necesitan que hacerle sector, son unas obras particulares, no son del ayuntamiento. Son unos señores que han comenzado unas obras sin licencia. Y se ha paralizado la obra, se ha quedado el forat. Yo no digo que sea del ayuntamiento. No, no. Tú has dicho que las obras ni hay que hacerles, ni hay que hacerles si tienen licencia, si no, no. Bueno, jo és que estava parlant i m'ha estallat. No, ja, ja. És que la matització és important. La matització és molt important. Però bueno, bé, acaba el pre. Exacte, acaba de parlar i després si algú... Sí, acaba. Acaba el pre. Les obres, siguin particulars o que siguin, n'hi ha que fer-les en tots els llocs. N'hi haurà que complir la normativa que corresponga, com és habitual. Però ja fa molt de temps que s'ha començat a iniciar les obres, està paralitzat, ha passat tot l'estiu, els xiquets van a escola, enfront hi ha un comerç, no se pot passar per allí i n'hi ha que prendre mesures per els vianants, sobretot, que ells poden passar, però per els vianants n'hi ha problemes. I al igual que també n'hi hagi un quadre de llum, que l'altre dia vam tirar la senyalització, i pot haver accés per alguna persona per tocar el quadre de llum, n'hi ha un poquet de perill allí. Entonces, bueno, si ho heu mirat o si heu sancionat o... No sabeu quan comencen les obres per establir això, o què se va fer... Això ja forma part del PREC o de la pregunta? De què forma part? Això estic en una pregunta que jo he entès que tu has dit una cosa i que el regidor està dient una altra cosa diferent. Dir el mateix. I com no ho ha entès... Dir el mateix, no ho hauràs entès, però dir el mateix. Com no ho ha entès... Ho torna a repetir. Sí, ho torna a repetir. És una obra que han iniciat il·legalment, perquè no tindria llicència ja d'entrant que aquí poguera fer-se l'obra. Si no té llicència, no tens per què fer-la, no tens legalitat per a fer-la. Com s'ha hagut de paralitzar perquè no tenen llicència, s'ha quedat paralitzada. Si tenia que haver senyalitzat bé, la senyalització que ells fiquen se'ls ha caigut per dins, avui s'ha anat a reposar i se prendran les mesures oportunes perquè la seguretat millore i se'ls sancione en tot el que l'expedient sancionador dictamine, que està obert. Per tant, l'interès que la seguretat prime i de més va ser la prioritat que estigui ben senyalitzat. Si al final d'ofici n'hi ha que tornar a revertir l'estat de la via pública com estava, perquè ells intentaven fer una espècie de demolició, però no sé per què, han començat per la vorera, que és via pública.
És que és molt estrany, però no tenen llicència ni per una cosa ni per a l'altra. I per això se'ls ha paralitzat. Queda el fora d'ahir com quan tu agarres qualsevol obra i la paralitzes. S'ha de senyalitzar perquè ningú puga caure i és tot el que han dit, no han dit ninguna cosa diferent. I les obres s'han de fer si tenen llicència, per mi, si no, no se fan. No se fan, per lo menos ara. Si no tenen llicència no se poden fer, si, sobretot si s'enteren. El procés està en marxa i se pegaran tots els passos oportuns. Javier. Sí. Es que yo recuerdo que incluso antes de verano se le requirió en repetidas ocasiones para que pudiera iniciar la obra y que trajera los documentos necesarios y antes de irme de vacaciones el mismo constructor y la persona propietaria no había aportado esos documentos, es decir, no es el ayuntamiento el que está retrasando la obra, es el propio propietario que inició la obra sin los permisos pertinentes y que se le ha requerido la documentación para agilizarlo y tampoco lo ha traído. Nosotros el procedimiento lo tenemos que seguir conforme establece la ley. No podemos ir y tapar la zanja porque sí, mañana. Javier, me queda el PREC, ¿no? No sé, has intervingut dos o tres vegades. ¿Sí? Fes el PREC, fes-lo. He intervingut dos vegades perquè fes-lo, fes el PREC. I encara n'hi ha dubtes i jo no he dit res raro. Sou vosaltres que esteu dient. Sí, esteu parlant dels dos, esteu deixant-me... No em deixeu parlar ni explicar-me, cada un diu una cosa o jo l'entres diferent i si m'he quedat algun dubte crec que el puc preguntar o no. La pregunta és una i has fet una segona aclaració i si vols fer una tercera, t'anem a repetir el mateix. Si vols que tot repetim, resultarà al final que és que no ho entens. T'anem a repetir el mateix. Si és sobre el mateix tema, no sé què és el que vols saber, què s'ha quedat per aclarir. Ja, t'endires dos el mateix. Però si no m'hi deixeu preguntar i no m'hi deixeu fer... Sí, home, sí, l'has fet dos vegades o tres, la pregunta. Com que no t'hi deixem preguntar? No veus com no? No? No. Tu vols fer una tercera pregunta? No vull fer ninguna tercera pregunta. Però entonces, passa la paraula al següent. En cas de que no me queden preguntes, me queda el PREC o tampoc. Tu sabràs fer-lo, t'he dit. No, jo sabré. Fes-lo. Per això t'ho dic. Fes el PREC. Vale. Jo en ningú moment he dit res de les obres, ni que foren municipals ni que no. Això és ho inventat vosaltres i estudiant el que vols donar la gana. Jo no he entrat en aquest tema. Ja està. El PREC el vas a fer? El PREC, clar, que el vaig a fer. Fes-lo, a favor. Pues ara el faré, no? Mira que tranquil. S'ha avançat algo durant tot l'estiu en el tema de los territos y sus caquitas que s'està mirant, l'ordenança i demés? S'ha fet algo? Això és en plan d'interrogació o és un PREC? Com ha sigut una pregunta. Ha sigut una pregunta. S'ha avançat en algo en les caquitas? És una pregunta. Pregue que se m'informi. Vale, pues se t'informarà. Javier. Bé, això de parlar de transparència i participació és el primer punt, està bé. La meva pregunta és que este matí en el Facebook de l'IES La Vereda s'ha publicat el que pareix ser una disminució de freqüències en les línies dels autobusos. En concret, el que va dir la publicació és que dilluns i dimecres sols va haver un trajecte d'anada i un trajecte de tornada. No? Entonces, el que volem saber exactament és què ha passat ahir, si l'Ajuntament, evidentment, té algo que veure, si s'ha informat al públic que no va estar afectat. Bé, sé del cas, però la competència és autonòmica. Vull dir, m'ha enterat avui, segurament igual que tu, i encara no m'he enterat a migdia i no t'he pogut donar una resposta. M'interessaré per el tema la reducció asseguda dels autobusos, segons m'han dit, tinc que contactar l'administració, perquè el director tampoc ha comunicat amb mi. El que és l'autobús municipal escolar continua com sempre, tant a Mas de Tous com a l'IES, i respecte a el que m'estàs comentant, no te puc informar perquè jo també m'he tingut d'informar. El PREC. Una matisació que puc fer? Un PREC, pots fer. No puc matisar. T'ho has dit abans que en ares a la transparència i la participació jo demanaria educació, que és el primer, no confundis que la transparència i la participació en l'educació. Que t'hi i pots preguntar, ja has fet una i ara pots fer un PREC. Puc matisar o no? Sí, home, sí. Si és una matisació de deberes i no un speech, sí. No, home, parles o no sempre és un speech. Bueno, que siga una frase. Ho sabràs. Fes-ho. Bé, és sorprenent, Regina. Vull dir, no sé, esta és la conselleria de no ser res.
O sea, no sé el bono, no sé la escoleta, no ¿Es sé... ¿Es la matització? Sí, ara vaig, un segon. Fes-la, fes-la. Això apareix, mare meva. No, home, no sé parlar... és que ha de ser una matització, no un discurs, ja t'ho he dit. Bueno, la diferència és molt fina. Si no puc parlar, és complicat... Pots parlar perfectament per a fer una matisació a la pregunta que has fet. Així a mi és parlar més, faig el prec. I deixa'm, per favor. És el que t'havien dit des d'un principi. Va, no faig matisació, però deixa'm parlar un poquet. Va. Estàs parlant tot el rato que has volgut. Aquesta és la consellaria, collons. Vols fer el prec? Un prec. Això és un règim dictatorial. Sara? Ara deixa fer el prec. No tens la paraula. Perquè el Benici i el ple i no tens la paraula. Tens que guardar un poquet de respecte. No, perdona. Has faltat el respecte al plenari. Has faltat el respecte al plenari. Val? Falta de respecte. Sara, com vulguis. Bona nit a tots. La meva pregunta va dirigida, hem tingut constància, coneixement, de que en la nòmina del mes d'agost ja han pagat unes productivitats, no han pogut veure l'expedient, evidentment, perquè encara no l'havíem sol·licitat i avui havíem pogut veure els mesos de gener a abril, com havíem sol·licitat en maig. I la meva pregunta són diverses qüestions, m'agradaria saber, ens agradaria saber en primer lloc el número de persones a les quals se'ls ha concedit aquesta productivitat, si la quantia que se'ls ha donat és una quantia lineal per a tots o si les quanties són diferents i en el cas de que siguin diferents quines són els conceptes que s'han utilitzat per a donar-les el mateixes, sou base, trienis, etc., les quanties que siguin, les quanties no, evidentment, això ja ho veurem en l'expedient quan corresponga. I també ens agradaria saber quins són els criteris que s'han adoptat o s'han tingut en compte per a donar aquesta productivitat, si ha sigut un criteri tècnic, un criteri polític, perquè bueno, pues, algú ens ha comentat, pues, el regidor m'ha dit que ha peleat molt per a que me la donaren a mi, que ens pareix fantàstic i molt bé. I per últim, m'agradaria saber, en el pressupost del 2016 se va determinar el 50% en productivitat i l'altre 50% en un altre concepte. S'ha estat abonant aquesta productivitat, la resta que queda, si d'ací a final d'any se va consolidar aquest pagament a la resta de treballadors que avui per avui no han tingut aquesta productivitat del mes d'agost. Molt bé, Iris. Ojo, sí, sí. Bona nit. A veure, comença pel final, si vols. Esta productivitat que s'ha pagat no té res a veure amb la productivitat genèrica, per tant, el 50% que estava consignat en adequació de plantilla es continuarà pagant com era el compromís que adquirim al principi de la legislatura, que mentre no estigui aprovada la nova relació de llocs de treball es continuaria pagant aquesta productivitat. En segon lloc, respecte a aquesta productivitat, el número de persones exactament no te'ls he dit, però eren 20 i tantes, 23, 24, per ahir estava, i la quantitat s'ha calculat, s'han fet, diguem, dos, en funció del grau de consecució dels objectius que hem plantejat, s'han fet, diguem, dos nivells, el 20%, un grup ha cobrat el 20% del seu salari base, en funció de la categoria professional, i l'altre grup ha cobrat el 40% del salari base. Els criteris, com evidentment no n'hi ha uns criteris objectius que siguin vàlids, aprovats pel plenari per a pagar la productivitat, que és el que pretenem solventar en guany per a que de cara a l'any que ve, diguem, tots els treballadors tinguin clar un poc quins van a ser els criteris. Aleshores, hem triat els criteris que hem considerat més objectius, diguem, sent que, com te dic, no tenen la validesa que haurien de tindre per no estar passats pel plenari, que han sigut bàsicament, a més de la iniciativa en la resolució dels problemes, que pot ser un matís un poc més subjectiu, l'estar realitzant funcions i assumint responsabilitats superiors al lloc de treball que s'està ocupant. No? Si un auxiliar està realitzant funcions o assumint responsabilitats pròpies d'un tècnic, pues s'ha reconegut. D'altra banda, l'assumpció també de feines que no te corresponen, saps que
malauradament hem patit un any prou gafe en el tema de les baixes de personal i bueno, amb les limitacions que hem tingut per a les contractacions, molts treballadors han hagut d'assumir les tasques que fins ara venien desenvolupat els seus companys, a més de les seues pròpies, i això ha sigut un altre criteri. Aleshores, doncs, bàsicament, això és que recorda ara mateix. No obstant això, en el Departament de Personal hi ha un xicotet informe amb un poquet més explicat el que t'acaba de contar. De tota manera, bueno, ja dic que és un tema que des del principi, com ja saps, tenim en ment solucionar i vamos, estem ja a talles. Queda molt poquet per atindre la relació de llocs aprovada. No sé si m'he deixat alguna cosa. Sara, el PREC. Bueno, pues al fil de la pregunta sí que pregaría que en el cas de que l'informe que estiga en el Departament de Personal en relació a la quantia que s'ha abonat als treballadors i se diferència entre el 20 i el 40%, suposo que estarà en l'informe, però si no està, sí que m'agradaria pues, que el PREC seria que se mos informara quin és el criteri per a determinar a uns el 20 i a altres el 40. Suposo que estarà en l'informe. Però... Mari Carmen, contelles? Dos preguntes i dos precs. Bueno, molt bona nit de nou. La meva pregunta també va sobre educació, que és, òbviament, el tema que més ens preocupa als pares avui. Concretament també en Elies La Vereda ha hagut un altre problema en el tema de xarxa llibres. Concretament també sabem que han vengut pares queixant-se a l'Ajuntament perquè no saben a què atendre's en el tema de si van a tindre llibres, si tenen que comprar-los, si no. S'han intentat ficar en contacte amb la regidora, però a fecha d'avui no s'han contestat. Des de l'Ajuntament es diuen que se fiquen en contacte amb conselleria. Jo vull pensar que suposa que la funcionària que ha correspost no tindrà tota la informació i m'agradaria saber quines són les accions que s'estan fent des de la regidoria d'Educació, que m'imagino que com tots els problemes té que saber-ho i sobretot intercedir, com no pot ser d'una altra manera, en la conselleria per a que els nostres xiquets tinguin la qualitat dels serveis que se mereixen. Sí, en general en secundària ha hagut menys participació en el banc de llibres que en primària. Això provoca que tinguem menys llibres a disposició en principi de reutilització, no? De reciclatge. Els instituts en general i este pues tindrà que fer un índex de reposició major que pugui ser en escolatges de primària. Més enllà d'això, els ajustos o les matriculacions, per exemple, a última hora que s'estiguen produint, pues, tindran que facilitar-se ara els primers dies de col·le i reajustar els llibres, vamos, que els lots de llibres. Qui no concretes algo més? El tema és que els pares no saben, els pares de l'IES La Vereda, que sabràs perquè han vingut a queixar-se, no saben encara què tenen que fer, si anar a comprar els llibres o esperar-se que els se'n van a donar. Tu has tocat a la conselleria, t'han dit que s'esperen una setmana, t'han donat alguna solució, t'han dit que s'esperen una setmana, que es compren, que els anem a donar, quina és la solució que imagine que tu hauràs intentat averiguar? Efectivament, clar que estic intentant averiguar i de fet també estic intentant pagar el que queda de xarxa llibre. Vull dir, tot són tindres llibres i també abonar la xarxa llibres per material, perquè tinguin material i completen els llibres si és el cas. Vull dir, però que resposta no te puc donar. Tu segur que potser la tens més que jo. L'institut, anem a veure, els centres tenen la competència de gestionar els bancs de llibres. Com bé saps? Jo la resposta, efectivament, jo no la puc donar, la té que donar al centre. Que jo puc preguntar i puc derivar a inspecció, a conselleria, que és el que toca. És que vosaltres, quan dius despectivament que la tècnica deriva a la conselleria d'Educació, és que la conselleria d'Educació és la competent. No sé per què ho dius en aquest despreci, és que l'Ajuntament no és competent en aquest cas. Vull que quede clar que l'Ajuntament ajuda a la gestió del banc de llibres, de xarxa llibres, que queda en la nostra mà la segona fase, quan acaba el volcat d'alumnes que els ha de pagar, però esteu volcant sobre mi, sobre la regidoria, temes autonòmics com és el transport autonòmic,
I els llibres, l'organ de llibres que té que gestionar el centre, i efectivament jo intente saber i pregunte, ajude, suggerix, però varita màgica no en tinc, varita màgica. Home, a l'institut els pares els hauran dit el que va passar en els llibres i en els autobusos. No s'han dit res, sinó que jo estaria preguntant i el pare no l'haurà vingut. Estic parlant jo, si me deixes un segon i acaba. Els llibres, tant si venen coberts perquè n'hi ha un fons de llibres com si no venen coberts i han dit que es cobrirà l'institut, doncs hauran informat a tots els pares. Si algú no ho ha preguntat o no li ho han dit o no li ho han sabut explicar, pot passar que això se produïsca, però el normal és que allí li ho aclarís que per algo són els competents, són ells els que tenen que dir què va passar en els llibres, si al final es va ficar a l'institut o la conselleria i va derivar-los a l'institut. Això és potestat d'ells. Nosaltres ahir no pintem absolutament res. La següent pregunta? Sí, vull aclarir-te també una cosa. Precisament... Sí, algo que sí que sé... No, vols que t'ho diga? Ja que digueu que no sé res... Doncs mira, jo algo sé, t'ho vaig a contar. Vos pareix bé, els que sou tan sabuts, perquè, vamos... Si volem saber, no preguntaríem. La regidora d'educació eres tu, i eres tu la que m'ho tens que respondre. Per favor. Un poc de respecte. La conselleria ha enviat unes instruccions al respecte del banc de llibres que, per a que ho sapigueu tots, he tractat també la comissió del dimarts, aquesta que he comentat abans, en la que se diu que tots els llibres dels centres concertats que no s'han adherit al banc de llibres, i aquests llibres són de l'Ajuntament. Respeteu un poquet del torn de paraules, per favor, si no... És que l'ímpetu no te deixa que jo acabi. Per tant, aquests llibres, els dos centres concertats de secundària, concertats que no els han adherit al banc de llibres, per cert, no s'ha adherit cap de centre concertat, també n'hi ha que dir-ho, tots els llibres dels centres concertats passaran a disposició dels centres públics que sí que s'han adherit al banc de llibres. Estem a l'espera que aquests centres ens faciliten a l'Ajuntament tot el llistat. Quan tinguem el llistat, passarem també, entre altres, a l'IES i tot aquell llibre que servisca passarà als alumnes de l'institut o de Lluís Vives o del centre que siga, sempre que coincidís que, evidentment, l'editorial i entre dins del llistat de cada centre, de cada curs... Per tant, hi ha la possibilitat probable que llibres passin directament a l'IES, se sumen al banc de llibres que té l'IES. Aclarir-te això. Mari Carmen, segona pregunta. Molt bé, doncs bé, jo ja vaig a fer un prec i està clar que la Conselleria d'Educació, Regina, és un desastre, que no té ni idea de llançar un programa de xarxa llibres que després no executa, fa recortes en els professors de religió i les hores, ara en el tema de transport també ha fet recortes. Des de llavors, si tinc que definir d'alguna manera la conselleria d'educació és la del desastre i la del sectarisme. Però si tinc que definir d'una forma la regidoria d'educació de la Pobla de Vallbona, com diu el meu company Javier Zamora, és la del no sé. Evidentment que la regidoria d'educació no té la competència, però si no té la competència i no vas a fer res, no fa falta que existisca ninguna regidoria d'educació. El que te demanen i el que pregue és que la regidoria d'educació té que fer les gestions per preocupar-se que tots els xiquets del municipi tinguin el que correspon. Te recorde que fa dos anys així n'hi hagueren retalls de conselleria en transport i aquest ajuntament estigui dia sí, dia també en la conselleria gestionant que això se reposara. I se reposa. Per tant, el que pregue i el que te demane és, primer, que facis gestions des de ja demà en la Conselleria d'Educació, que lluites perquè el transport escolar que s'ha llevat en l'IES torni a recuperar-se, que s'aclarisca el tema de xarxa llibres en els municipis de la Pobla de Vallbona. Jo també he llegit aquesta circular que s'ha enviat des de l'IES. El tema està en que els pares, a fecha d'avui, els pares no venen a l'Ajuntament
perquè volen o perquè no tenen una altra cosa que fer. Els pares a fitxa d'avui no saben si tenen que comprar els llibres o els es van a donar. Per tant, el que tu tens que fer és cridar a la conselleria, parlar amb qui corresponga, amb el senyor conseller, que per això està, si els de bé no són capaços de donar-te una solució, i traslladar als pares de la Pobla de Vallbona, que sí que són la teua competència, què és el que va passar. En el transport, exigir que se reposen. En el tema de xarxes llibres, exigir que se complisca i que se doni una solució. I si no eres capaç de fer això, Regina, si va ser la regidoria de no sé nada, jo li dic al senyor alcalde que simplement llevi la regidoria, si no li va fer falta a l'Ajuntament de la Pobla. Molt bé. Regina, vols contestar al prec o no cal? Silenci, bueno, per favor. Ara que s'ha acabat el mític... Us faig callar a tots els que no guardeu respecte. Per favor, guardeu respecte a tots. Bueno, ara que s'ha acabat el mític, efectivament, me pareix bé que lluitaràs en el seu moment. El teu partit és el que intenta llevar el transport. I volia que sí que anàvem votant muntanyes. Ixe, ixe, el teu partit. I jo m'alegre que tu te rebotaràs contra el teu propi partit per els veïns de la Pobla. Però te recorde que aquesta problemàtica vingué en aquell moment per una normativa del PP. I ara què? Que s'estiga fent un banc de llibres per a que sí que estiguin els llibres gratuïts. Malgrat les pressions d'interessos privats, pues jo crec que la Conselleria d'Educació està intentant col·laborar en la Conselleria per a que això es produïsca. I lo que a lo mejor es que lo a mejor la que no ho entén eres tu. Lo que se perseguís és que els pares no paguen res. A dia d'avui, els xiquets, les famílies que han pagat alguna cosa per als seus llibres, no són dels centres públics. I tenen els seus llibres tranquil·lament i no passa res, n'hi ha mils de persones. I els centres ja han rebut els diners per a reposar els llibres. I els xiquets tenen el seu bon llibre de primer i en segon. Vull dir, que n'hi ha problemes d'ajust per ser el primer any, sí, però això és ser un desastre. No, ser un desastre és llevar les beques perquè la gent no pugui estudiar. Això sí que és un desastre. Així s'està apostant per ficar milions i milions perquè tots els xiquets tinguin llibres gratuïts. Per favor. Perquè l'ensenyament sigui gratuït. I la religió, te preocupa la religió? Jo no he vist que se vagi en contra de la religió. Que se racionalitzi i en menys professors se doni els mateixos, jo crec que això és estalviar diners. No és llevar res. No, te pareix graciós l'estalviar, a mi no. No? Perquè a mi el PP està acostumat a malgastar i a malgastar i així s'està rentabilitzant. Mira, pues, els infermers que s'estan posant en els centres d'educació especial, s'ha doblat els assistents en secundària en els centres, tot això s'està fent des de la Conselleria d'Educació. Vamos, avui t'assegure que ningú alumne ha fet res en classe, més allà de presentar-se i de dur tot el més una llibreta. Val? I efectivament, conforme van coneixent-se les problemàtiques que van sorgir en el poble, evidentment que m'hi fiquen en contacte amb la Conselleria d'Educació, evidentment. I per cert, aquesta inspectora que m'ha contestat això, que vos he contat, era al càrrec en el PP. El que passa és que se coneix que no ha suportat el que tornar a ser inspectora rasa. No ho suporta, la tia. ¿Vale? No, així és que acuses a que per fi una conselleria d'educació se preocupa de l'educació i no de donar negoci a alguns privats, me pareix que és que estàs enganyant a la gent si vols vendre aquest discurs. ¿Vale? No, és que tinc que fer gestions, naturalment que estic fent gestions, però no les estic publicant. Vull dir, a veure, la política se fa dins de l'Ajuntament i sense grans fatues com fèieu vosaltres. Se fa, se solventa i punt, i els fets donaran la raó, la llevaran, i ja està. Per exemple, pagarà més escoleta qui més diners tinga, i a lo millor el que menys pagarà apenes o no pagarà res. No me pareix que sigui una mala gestió de la Conselleria d'Educació, ni de la Generalitat en el seu conjunt. Per tant, no compartis que en absolut la teua visió de l'educació, crec que està en la via correcta
I des de la meva conselleria faig, evidentment, el que puc. I precisament este dissabte me reunisc amb el secretari autonòmic. Ja te contaré el que me diu de tots aquests problemes. Jo li contaré tot això que tu contes i que escandalitzes, perquè te convé i que no és cert. I quan vaig a tenir les solucions, te ho diré. Molt bé. Abans de passar al punt... No, el prec ja l'havies fet, això no és un debat. No. Tu ja havies... Sí, a mi no tinc cap de problema. El que hauries de senyir-te és a l'ordre. Tu diries que ja havies fet les dues preguntes, no? Te quedava una pregunta? Fes-la segons, cap de problema. Molt bé, doncs és una matisació. Primer, Regina, torni a dir-ho. La regidoria d'educació és un desastre, però la regidoria, la conselleria d'educació és un desastre, però la regidoria d'educació no ha fet res. Efectivament, que és el que tenies que haver-me dit primer, és que no és que te vas a ficar a parlar amb el secretari autonòmic el dissabte, sinó que els problemes de la població, que estàs que saber, jo estic així també per a dir-te-los, per supost, si no ho saps, per això utilitzo en el meu torn de paraula i en el meu dret com a oposició, fiscalitza i te pregunte. I tu tens que contestar-me quines són les qüestions. No tens que anar fent anunciant res. Com a oposició te pregunte què s'ha fet i la resposta és nada. No te ho pregunte jo, Mari Carmen Gutiérrez, te ho pregunten els pares del municipi de la Pobla. I aquests problemes estan en el carrer i tu no has fet res. Ho faràs encara el dissabte, el que significa que la regidoria no serveix per res. I simplement l'última pregunta, perquè no me l'has aclarit. Què va passar en els autobusos, en les línies que s'han suspès? Te torne a dir que, no ho sé, si és que te torne a dir. A veure, tu quan t'has enterat, Mari Carmen? Avui. Avui. No t'has enterat encara. No, jo ara te pregunto, tu quan t'has enterat? Jo fa temps. En la bola de cristal. Més temps, pot ser, mitja hora. Anem a veure, si vols te pregunto, te conteste. Primer, a mi m'ho han dit els pares. Jo no sóc la regidora d'Educació, Regina. Si volem, no és una cosa en contra teua. Jo no sóc la regidora d'Educació, tu eres la regidora d'Educació i la teua obligació és conèixer quina és la problemàtica dels col·legis i de l'institut. I tu t'estàs enterant a les 10 i mitja de la nit dels problemes que té el teu poble. El que significa que, com dia dice Javi, ho torno a dir, la regidoria del no sé, tu tenies que haver-ho sabut antes que jo, per supostíssim, perquè estàs lliberà. I la teua obligació, avui, primer dia de col·le, és saber què ha passat en els col·legis. I t'haveres enterat, igual que jo no, antes que jo. És que tu t'has d'enterar antes que jo, que per això estàs lliberada en aquest ajuntament i per això eres la responsable. La pregunta, jo no dic que s'enteren els demés. Per tant, torni a reiterar la pregunta, senyor alcalde. Sí, sí, ja t'he contestat. Doncs pues ja està contestat. Jo simplement, ja està, no sap res, això era l'important. El que volia que quedara clar és que senyors veïns de la Pobla, la regidoria d'Educació no sap res. Mari Carmen, és una pregunta, preguntes i ja està. Pregunta molt clara. Contesten i ja està. Us avisem, la pregunta molt clara. I és de ja t'he contestat i ja està. En aquest cas me la contesta molt clara. Bueno, deixa que la... Jo tu t'han preguntat quan ho havies sabut i has dit que fa molt de temps, quan en teoria és avui. Bueno, jo què sé. Mira, Mari Carmen, t'has enterat avui. Si me dices, te contesté. Yo qué sé. No te había acabado de contestar. Tú te has enterado hoy igual que yo. ¿Tú ahora? ¿Antes que tú? No, no, perdona. ¿Ho veus, les dades? ¿Les veus? No me les has dit tu. Per tant, jo ja les duia. Así. ¿Pero qué has fet? Bueno, si ja està, el tema ja està. Bueno, ja està, però Mari Carmen, si és una competència autonòmica... Te dones per contestar? Si els autobusos municipals... No cal que te doni la solució quan se produïsca? No cal que te la doni quan se produïsca? Ah, per supost. Vale? Entonces, serà que se farà algo o no? És la teva obligació, pelear-la, que no lleven això... Efectivament, és la meva obligació. Dona les dades que tingues, Regina, i acabem el tema que no tinguis. Res més. Val, abans de passar a les preguntes del públic, si algú té, volia comentar-vos a tots, a Ciutadans i Partit Popular, que com bé sabeu, cara al final d'any hem d'aprovar el pressupost en temps i forma i degut a que entenem que a l'hora d'aportar des de tots els grups municipals esperar-se a moment que el borrador ja està quadrat i elaborat és molt complicat, com en principi, moltes parts del pressupost d'un any per altre són fixes, el personal, les despeses fixes del contracte, que sabíeu que partint del pressupost del 2017 treballar per al 2017 i que tinguem d'ací 20 dies o
esperei a final de setembre o primer d'octubre una reunió en la que pugueu aportar, no hem d'esperar a tindre el borrador, no obstant, quan vingui el borrador, tornarem a fer una segona ronda, però si esperem a tindre el borrador tot quadrat, sempre tenim massa poc de temps. Si vos pareix bé, podem fer una prèvia d'ací 15 dies. Sí, la informació és el pressupost actual, l'estat d'execució, l'últim que tinguem, les línies mestres, el que tinguem ja elaborat, tot el que estigui elaborat, si vos entregarà, si n'hi ha alguna cosa dels ingressos de l'any que ve, tot el que estigui elaborat fins al dia que ens reunim, i si fem dues reunions, doncs cada dia la informació actualitza, però bàsicament és perquè aquelles partides que sí que se pot fer modificacions, n'hi ha algunes que no, en la plantilla, doncs, bueno, a llarg termini se poden fer modificacions, però a curt no. I en altres despeses com neteja viària o enllumenar són canvis a llarg termini. Com això ja és molt fixe, de les parts que sí que se pot parlar i fer modificacions, en cas que siga a rasgos generals, sentar-se i dir, a mi m'agradaria que les inversions anaren en aquesta línia o que les despeses d'aquest tipus se retallaren, i això serviria per fer el borrador i se tornaríem a sentar en el borrador a la mà. És per anticipar i si treball, perquè me consta que esperar-se al borrador és molt poc de temps per mirar-se-ho, i inclús per afegir aquestes modificacions moltes vegades és fins i tot impossible perquè n'hi ha que informar-ho també, val? Si vos pareix bé, és una fase de treball, una espècie de comissió de treball o digueu-li com vulgueu, monogràfica de pressupost, que jo crec que val la pena fer-ho aixina, val? I els despatxos a la major brevetat possible, tindreu dos despatxos, arreglo el tamany el millor que s'ha pogut, que ja són despatxos que ja existeixen d'obra en respiració exterior, il·luminació i en l'equip que se puga, i si n'hi ha que millorar-lo, doncs ho parlarem, que tingueu també impressora o el que faci falta. Val? Moltes gràcies. El públic, alguna pregunta? Molt bé. Molt bona nit. Salsa la sessió.